Hola, fa una setmana vaig tenir el meu fill i ara em trobo en una situació una mica estranya. Per una banda estic contenta per haver tingut el nen i per l'altra estic angoixada, estic trista i no sé gaire què he de fer. A la meva parella no m'entén, però jo mateixa tampoc. Necessitaria, aviam si em poguessis donar una mica de consell o assessorament per intentar passar aquesta situació de la millor manera possible. Tenir un fill és un moment de canvi, requereix un període d'aprenentatge i adaptació. Us heu de conèixer tu i el teu nadó. Per tant, us heu de donar temps per poder estar junts i entendre-us un a l'altre. És un moment transitori. La veritat és que moltes dones se senten amb aquesta contradicció de sentiments i de vegades se senten molt felices per tenir el fill i alhora tristes sense saber molt bé el motiu. En pocs dies o setmanes aquest fet anirà millorant. De totes maneres, et puc donar alguns consells que potser et poden ajudar. Primer, intenta descansar. L'esgotament no millora aquest estat d'ànim, per tant, intenta dormir quan el bebè dormi i no et preocupis tant per coses que poden fer els altres. Intenta demanar ajuda. El que pugui fer la gent que t'estima, la teva família, la teva parella, no cal que ho facis tu. En aquest moment en necessitem plenament disposada perquè el teu bebè pugui fer les demandes que necessiti. Per tant, doncs que t'ajudin amb les feines de la llar, amb la cuina, coses que tu en aquell moment et poden angoixar. Intenta fer una mica d'exercici. Pot anar bé que surtis de casa, que vagis a passejar amb el teu nadó, que et relacionis amb altres mares, i per això hi ha els grups de postpart a tots els centres d'atenció primària. Jo et convido a participar-hi. És molt important compartir experiències en què us sentiu compartint els mateixos sentiments i experiències que teniu en aquests moments. I sobretot, intenta no jutjar-te. De vegades l'embaràs i el part són moments en què creem unes expectatives molt altes de com serà aquella etapa de la nostra vida. I si després no és com nosaltres ens havíem imaginat, ens podem sentir frustrades o tristes perquè aquest moment no es correspon. Intenta deixar aquest moment de fragilitat, sentir aquests sentiments i expressar-los, i no és un moment de debilitat, sinó que és un moment transitori per adaptar-nos conjuntament. Saps que pots visitar la teva llevadora tan aviat com sigui possible i trucar-la per demanar tots els dubtes i restem a la teva disposició per si tens qualsevol altre dubte.